que quan era jove jo tinc una pell molt blanca, molt, molt, soc com si fos estrangera, i quan prenia el sol, o que només hi podia anar de diumenge en diumenge, doncs em posava mitja horeta o 3 quarts, anava posant vermelleta i després tota la pell em queia com si fos una sangrantana. Per això quan em diuen, és que tens la pell molt bé, Lídia, dic, home, és que l'havia canviada, després ja vaig deixar d'anar, perquè, clar, baixar hasta la platja, allà baix als orientals, a prendre el sol, em posava vermella, vinagre, oli, bueno, no t'ho pots imaginar. I després em anava posant vermella i tota la pell em anava caient. Llavors ja vaig pensar, dic, seré blanca, i ja està. Però quan va sortir lo del sol artificial, els neons aquells, pues, que per cert anava fa molts anys, si el van posar, i sí, va ser un avance, sí. Això que quan em posava a dintre, de moment em feia una mica d'impressió, Quan em vaig començar a posar, allò de tancar-me així tan tancadet i d'allò, però... No, ara ja està superadíssim, no? I a més ara hi ha aquestes bombilles fortes, és una altra història, no? Però, bueno, sí, m'agrada.